Hola, bones tardes. Anem a començar un dia més i res, anem a seguir amb el nostre programa de multes. I ara aquí el posarem en funcionament. Anem a posar-lo. Em poso-la en marxa. Vale, bé. Bueno, ara aquí és normal, això es diu que aquest senyor d'aquí, aquest session, no existeix. Bueno, session sí, però s'atribut no. Per tant, equals ja dona null pointer exception. Yeah. Esteu tots. Posem els sistemes en marxa. Me sentiu? Sí? Vale. Vinga, posam les multes en marxa. I, bueno, el darrer dia el que vàrem fer... Ho posarem clos. Oh, va, tot. Després de la pràctica, justament avui me n'he d'anar, després de la classe. Però, si vols, podem mirar després un altre moment. Demà, això, si vols. Vale? Que avui justament ja he quedat. Bueno, anem a repassar una miqueta el que vàrem fer l'altre dia. El darrer dia vàrem acabar fent els filters, val? Que mos servien també per fer tot el tema de l'autenticació. Si bueno, en recordeu, el que vàrem fer en el final de tot amb el user controller vàrem posar un formulari que era de login, que això ja us ho vaig deixar fer vosaltres, el formulari de login ja els vam enviar, i en aquest formulari nosaltres havíem d'enviar per post en el formulari el nom d'usuari, la contrasenya, i aquest mos havia de validar si aquest usuari i contrasenya existia dins la nostra base de dades, i si existia dins la nostra base de dades mos havia de retornar, bé, aquí vàrem posar que l'usuari fos diferent de null, si era null pues això no mos retornava el lloc, i si no era null sí que mos retornava mos retornava un usuari. I per tant aquest usuari volia dir que tenia accés en el sistema. Què necessitem nosaltres guardar? Bueno, vos record que les accessions, val? Les accessions són una variable que guarda el servidor. Igual que els tokens, les passam del client cap al servidor, és veure que nosaltres guardam una cookie, que vàrem veure que podíem mirar aquestes cookies a dins el nostre aquí, application a dins les cookies, aquí podíem veure les JSession ID, aquest, que això seria la nostra cookie. Aquesta cookie se comparteix amb el servidor,
però és el servidor que va cercar qui és el que li correspon aquesta cookie. Mm? Però aquesta cookie, això és un número aleatori, no guarda informació. Eh? Aquesta cookie no guarda informació, això és el més diferenciador d'un token. Un token sí que guarda informació. Mm? Un token el poden posar allà en el JWT i mos desxifrarà quina informació conté. És vera que no validarà, perquè si no se pensa la contrasenya de la clau, no validarà, però sí que mos guardarà la informació. En canvi, les cookies de session, la informació, és a dir, aquesta informació, autenticat, username, se guarden en el servidor baix a quina clau, aquesta clau. És a dir, quan nosaltres passam aquesta clau en el servidor sap que són nosaltres i per això ens retorna el nostre atribut autenticat, que val sí, i el nostre atribut username, que valdrà, pues, en aquest cas, el nostre username. Vale? Bueno, això és pregunta molt important, eh? Ses sessions. Ses sessions, la informació de sessions se guarda en el servidor. Sempre. Vale? Com sap el servidor que som jo? En la cookie aquesta que se passa, que està, de fet està en cookies, se passa una cookie que se diu JSessionID, perquè, bueno, perquè la mos crea es Java, es PHP mos crea PHP SessionID, el seu, i aquest valor és el que el servidor va a cercar i amb aquest valor sap que som jo. Vale? Bueno. Amb això, clar, nosaltres aquí ara necessitàvem determinar dues coses. La primera, quines pàgines necessitaven estar baix una privacitat, és a dir, davall una autenticació. I la segona cosa, quines pàgines han d'anar a l'autenticació. Perquè, per exemple, una de les pàgines que mai ha d'anar a l'autenticació és la pàgina de login. La pàgina de login, si la posam com a privada, és un bucle, no? Perquè la pàgina de login és privada, per tant anirà a on? A la pàgina de login, que és privada, i anirà a la pàgina de login, que és privada, i anirà, eh? És un bucle que mos donaria errors. Per tant, mínim, una pàgina, una, segur que ha d'anar públic. Mm? La resta pot anar tot privat, però una, sí, una segur que serà públic, que serà la de login. De fet, podem mirar programes, com per exemple, aquí si me pos molt incògnito i vaig a facebook.com, jo, ui, què passa? Aquí no tinc el meu incògnito tancat. A veure, un segon. He anat en el Facebook de la meva dona. Ho sap, jo me conec en el seu Facebook i tal, i de fet, m'ha donat, no per mi, però era per mirar-li una cosa a ella. Per tant, ja està. A veure, aquí. Mirem a facebook.com. Pues, si vos fixeu, veus? Aquí, una pàgina de Facebook es publica. Una, només. Que és aquesta d'aquí. Que és la seva pàgina de login. I la de sign up, no? La de registre, també. Eh? Però, només una es publica. Tota la resta ja és privat. Vale? Com se configura això? Bueno, aquí, el login, l'únic que fa és carregar que tu estàs autenticat, és a dir, carregar la sessió. Però on se mira? Bueno, pues això se mira amb els handlers, amb els interceptors. I els interceptors, els springs, se diuen handlers, si vos en recordeu. I per això vàrem fer aquí el handler interceptor, vale? Self-filter, que era implementar el handler interceptor i tenia un mètode que se deia pre-handle, que el pre-handle era què és i quines comprovacions s'han de fer antes de jo dir que això ha passat o no ha passat. Bueno, pues si aquest filter, aquest interceptor, mos ha de comprovar l'autenticació, el que ha de fer és comprovar que en el request get session hi ha un get atribut que se diu autenticat, que és igual a sí. Això vol dir que jo m'he autenticat. Vale? Perquè està dins el meu session.
Molt bé, pues, si això passa, m'ho retornarà que això és true. Si no, m'ho retornarà que és false. Eh? Això és un booleà que és true. Val dir que va bé i false val dir que no passa aquest filter. Eh? Vale. Per altra part, el que necessitem configurar és, perquè clar, ara això és què fas filter, però això no ho ha de fer totes les pàgines, perquè com vos he dit antes, el login ha quedat fora. On se configurava? Bueno, això se configurava aquí. Aquí, en el nostre arroba configuration, appconfig, aquí nosaltres configuram un mètode que és un mètode del WebMVC Configurer, d'aquesta interfície, que se diu addInterceptors. Mm? Això, de fet, no m'ho he inventat, està aquí. Bueno, aquí hi ha scores, que ja ho farem servir, però aquí, ves? Aquí hi ha addInterceptors, que li passam un interceptor registri. Mm? Això per defecte, fixeu-vos que si no posam una, encara que sigui una interfície, si no posam un mètode d'aquests no passa res, perquè té la paraula default davant, però si el posam l'hem de redefinir, per això posam aquest override, i aquí què fem? Pues afegim un interceptor, que serà el meu filter, en quines pàgines, que això és important, a totes, menys, en aquest cas, la de login. Val? Facebook deu tenir algo similar en això. Totes les pàgines són privades, excepte la de login. Després és veritat que podríem fer dins cada pàgina privada que fins i tot diferenciar per rols. És a dir, aquestes pàgines només hi poden anar els administradors, aquestes pàgines només hi poden anar els usuaris autenticats. Eh? Per exemple, que sé, algun professor, aquestes pàgines només hi poden anar els professors, aquestes pàgines només hi poden anar alumnes. Eh? Això també fins i tot ho podríem filtrar amb un interceptor. Eh? Ho podríem filtrar a la pròpia pàgina en si, però també ho podríem filtrar amb un segon interceptor. Val? Per tant, quan filtrarem amb un interceptor i quan no? Quan, perquè clar, això ho podríem fer també, com vols dir, aquí cada pàgina. Mirar session, és a dir, això d'aquí, mirar session, si existeix, ja fa l'atribut autenticat i mirar que sigui igual a sí. Això ho podríem fer cada pàgina. Pues, precisament aquí és quan té sentit un interceptor. Quan és una funció o unes línies de codi que se repeteixen a cada petició, o a la majoria d'elles. Pues aquí és quan, per no duplicar codi, posam un interceptor en marxa que ens faci aquesta comprovació inicial, perquè ja és controlador que ens toca. Bueno, a veure, Ivonne, en els perfils de les empreses, crec, hi pots entrar sense estar logitjat. És vera. Però bueno, muntes, no? És a dir, que tu tens una part privada i una part pública. I tu has de posar en l'interceptor tot el que vulguis que passi per filter i tot el que vols que no passi per filter. Perquè en aquest cas, nosaltres aquí, si no pensam a posar aquesta excluda, si no pensam a posar aquesta excluda, malo, val? Perquè mos farà el filter a totes les pàgines i no entraríem mai en el login. Així podem al manco anar a la pàgina de login i fixeu-vos que aquí sí que va bé. Perquè no me fa el filter i per tant aquest request session tal, no el fa i per això no dona l'error 500. Si vaig a qualsevol altra pàgina, com per exemple la de multes, que em donen un error 500, aquest error 500 és per el que vos he dit, perquè aquí això és nul, o això és nul, no sé quin dels dos, i clar, és nul i tu després li fas un mètode munt això i peta. Com se soluciona? Molt fàcil, fas això, request, diferent de nul, and request get attribute tal, diferent de nul,
And ja està. Així, segur que si això és nul ja m'es tornarà fals, si això és nul m'es tornarà fals, i si això és nul m'es tornarà fals. Bé, això ja no serà nul, això serà true o false. Val? Reiniciem el Tomcat i veureu que ja això funciona. Veus? Ara ja no peta. Si vaig a multes, l'únic que fa és que no me mostra res, en aquest cas perquè aquest filter torna fals i per tant no va a cercar el controlador de multa. Simplement queda aquí. Vale? Això, s'entén. Fins aquí. Bueno, pues anem a seguir. Val, així ja funcionaria. Bueno, ara mos queda arreglar el tema de les rutes, eh? Bueno, recordeu? Bueno, ja ho vaig estar mirant ahir. I anem a veure el tema de les rutes de les multes. Clar, el que passa és que si començam per barra, si començam per barra, clar, això amb un API no passa i és més senzill de solucionar. Aquí, què passa? Que els gets sí que mos permeten carregar, mos permeten tornar a refrescar la pàgina i carregar aquesta llista. Per exemple, en aquest cas, les multes, és molt fàcil. Si tot fixeu, aquí, barra, bueno, està autentiquat, no m'autentiquem el primer. Aquí no me'n recordo, és on ja van posar. Aquí no m'ho mirar multes. Aquí. Usuari. Vale. Aquí tenim Joan, 1, 2, 3, 4. Joan, 1, 2, 3, 4. Vale. I ara aquí, bé, tornarem a anar a multes, perquè ara arreglarem el pas. Veus? Fixeu-vos que aquí el barra multes funciona perquè se dispara això d'aquí, que van configurar l'app config, això, veus? Se'n va a web in JSP, allà fa la vista en JSTL, multes, i me carrega web in JSP, multes JSP. És a dir, m'encarrega aquest d'aquí,
Es barra multes, me xerra ja es list multes, aquest d'aquí. Val? El mateix passa si jo vaig a multes form, afegir multa, veus? Aquí a multes form, el mateix. Jo me'n vaig a multes i retorna un multes form. El problema mos venia aquí. El problema mos venia quan fèiem un post a damunt multes form. Eh? Perquè aquest post, què passava? Bueno, després demà veureu. Aquí, font multes. Aquest post, veurà dir que s'havia de posar, perquè, clar, quan que se fa, mireu, aquí, quan que se fa a barra multes, barra form, què passa? Que si aquí ja ets a barra multes, barra form, t'has de fer l'envio, tu ja ets en aquesta ruta, has de fer l'enviament a tu mateix. Mm? Però anem a mirar què passa. Barra multes, barra form. Veus? Aquest. Aquí. Jo vull enviar aquí. I ara aquí posaré un missatge de... bueno, ara ho farem, ara veureu, però què passa si ho faim així com ho teníem, list multes, i aquí tornem un string. Vale, aquí posarem un missatge de entra a desar la multa. A veure, anem. Què passa? Veus? He fet això, he anat a Saction, he anat a barra multes, barra form, que és aquest d'aquí. Barra multes, barra form. I ara veureu què passa en els pots. Bueno, doncs en els pots el que passa és el següent. Bueno, ara de moment no tenim internet. Aquí, anem a... Aquí, barra multi, barra... Ah, bueno, espera. Ja t'han fet login. El login no està arreglat, per tant, haurem d'anar... Jo, nosaltres quatre, entram... Veig, el login no està arreglat. I aquí posarem menú. Ai, menú. Multes. I ara sí, i aquí afegir multa, veus? I ara aquí què passa? Bueno, doncs aquí quan posam una multa... Val, quan posam una multa, si que sigui, descripció i un preu... Vale, doncs aquí, quan jo li don enviar, veus el que passa? Veus? No ha entrat. Ho heu vist? No ha entrat. Perquè Saction m'allafa es barra multes, barra form, de tota la ruta del domini. Mm? Això per què és? Perquè en vez d'anar-hi per get, hi vaig a través d'un formulari. I Saction pues, dispara es barra multes, barra form, que correspon en el domini i directament aquí la ruta. Com s'arregla això? Bueno, pues quan tu ja estàs a barra multes, barra form, pues ho pots fer directament així com ho havíem fet amb so hash. Això, o perquè per no tenir problemes de... Perquè clar, algun de vosaltres ho anirà bé perquè aquest subdirectori no el teniu. No el teniu. Algú li va malament. Això, el que hem fet ara. Algú li va malament. Això.
És a dir, qualcú li passa com jo, que té una subcarpeta a Satyon, mos va a la ruta, a la rel, en el root. I ara veureu, el post té un altre problema. Que aquest sí que l'hem de solucionar. Aquí, vaig a login. Vaig a multes. I aquí tenim una multa. Escriptió, un preu. I, veus? Què passa? Bueno, pues ara el que passa és que quan que estic a multes, ara aquí he posat el punt, quan que estic a multes form, el que va és en el form que estic i va des d'aquí on estic fins a barra multes barra form. És a dir que tampoc mos funciona. Per no complicar la cosa i per no tenir problemes d'aquests de redirecció, farem el següent, el que ara vos mostraré. Bon, anem a el Tomcat, tots. D'acord? Anem a el Tomcat, anem a les configuracions. Això veureu que després de l'empresa tots aquests problemes de rutes estan resolts. I per no perdre temps amb això, perquè ja vos dic, ahir vaig estar una estona col·legiant de veure com fer-ho, com no fer-ho. Aquí la diferent serà llevar multes war exploded, i deixam directament localhost 8080 barra i ja està. I així sí que podem anar a barra multes barra form i així anirem igual que la nostra ruta. Ho veus? Perquè algú podria pensar, no, però si aquí posa un punt, doncs pues no, tampoc. Bueno, ja ho dic, per no tenir aquest tipus de problemes, ho farem d'aquesta manera. Ho veus, on he anat a Tomcat, configuracions, i aquí he posat la URL que se'n vagi directament a l'arrel. Que això ja vol dir que el 90% de programes són sempre a l'arrel. Aquí anirem a login. Però, espera, què ha passat? A veure, anem, deployment, aquí, vale, aquí també hem d'anar a barra, application context és barra. Ara crec que només va tocar application context, ara no estic segur. Aquí li posem login. Aquí posem Joan 1234 i efectivament veus, ja aquí ja puc posar multes, ja me va la multa, afegir multa, i ara aquí si li pos la multa que sigui, ja quan guard ho veus que ja me funciona. Veus que ja m'ha anat aquí, perquè això ja va a l'arrel. Això, moltes empreses, el que fan per solucionar-ho, i de fet és una recomanació, és posar la ruta absoluta, és a dir, tenen una variable global que és la ruta, no? I posen aquí ruta absoluta barra tal, tal, tal. Per no tenir problemes de rutes, nosaltres ho solucionarem així, i és més que suficient, eh? És el més senzill. Anant a Tomcat, configuracions, aquí posa-li l'URL que sigui aquesta, localhost barra, i a deployment, application context, només una barra.
Sí, bon, posant punt barra forn també, perquè tu estàs dient multes i ho tires cap a forn. Però no, no vos compliqueu, en sèrio, amb això. Llavors, de fet, jo vaig estar cercant exemples de meus antics, perquè clar, això pensau que és arquitectura client-servidor i avui en dia costa més de trobar aquests exemples. Pues, exemples de quan jo feia feina a l'empresa i això, i jo sabut què feia. Jo, en el JCP, el que posava, jo no me'n recordava, era, amb Expression Language, accedia a l'Application Context i posava el domini, Application Context i després la ruta així. És a dir, aquí embrutava, entre cometes, la direcció posant l'Application Context i barra multes, tal, tal, tal. Per tant, per no fer això i per no embrutar el codi, no me deixar així, amb el Tomcat en marxa. I ja està. Vale. Ara sí, això és el segon problema. Vam recordar que vas dir que hi havia dos problemes. El primer és guardar la multa, perquè la multa ara sí que se guarda. Veus? Ara, si jo vaig a multes, sí que se guarda. S'ha guardat la multa que jo... crec, bueno, crec que sí. A veure, espera, posarem... per exemple, bé. Vale, aquesta multa sí que... Bé, sí, exacte. Ara sí que s'ha guardat. Ara, el segon problema és que aquí en el controller, què passa? Que els pods no refresquen la pàgina, sinó que tu envies en el servidor i no, el navegador no se recarrega. Per tant, nosaltres aquí haurem de fer lo següent, posar, a veure com ho tenia, redirect, dos punts, barra, moltes, crec que era així, ara ho poso de memòria, ara espera, mira la meva xuletilla. Vale, aquí posem login. Anem Joan. Multes, i ara quan t'afegeix la multa, afegirem una multa. Veus? Ara sí que me torna en es... Bueno, ara m'he equivocat perquè he de tornar no a les multes, he de tornar a multes. Vale? Ara sí, que si fem així, posam login i després me'n vaig en es Joan i poso 1, 2, 3, 4. Ara aquí sí que si me'n vaig a multes, me'n vaig a afegir multa. Ara, si que afegeix aquí, sí que me retorna les multes i ja tenc totes les multes carregades. Ho veus? Doncs pues ara així en tot. Resum. Els redirects se n'han d'anar a un mapping que existeix aquí, d'un get. Per exemple, puc fer un mapping cap a redirect barra multes, perquè això existeix, a redirect barra multes barra form, és a dir, a un mapping que ja existeix aquí. I això es post, com que no refresca la pàgina,
no me queda d'altre que fer això, un redire cap un post, i les vistes van configurar que se carreguessin, en els gets, perdó, van configurar que se carreguessin així. Mm? Amb els view class, el prefix i set sufix, que això ja no en recordava. Conclusió, aquest mostrarà font multes, aquest també ja està arreglat, aquest multes, això, tornarà pues, un string, i el get mapping, com que això és un get, pues, el mateix, això, com que és un get, podem retornar la vista de les multes, per tant, return list multes, i en el user, aquí és un string i torna tal, aquí és un string, i això farem un redirect cap a multes, cap a multes, i aquí farem un redirect, perquè això és un post, cap a login, és a dir, tornarem en el login i fins i tot li podem concatenar un error igual a true, per exemple, i això veureu que mos du a la mateixa pàgina, refresca la pàgina, però li concatenen un paràmetre que és error igual a true, i li podrien concatenar la que nosaltres volguéssim. Anem a veure si això funciona, i ara ja tocarien estar totes les rutes arreglades. Llavors ho deixo aquí perquè ho consulteu. A veure com ho puc això col·lapsar. No, m'he passat. Així, aquest aquí, aquest, no. Vale, aquí fixeu-vos que si jo m'equivoc, me torna a la mateixa pàgina login error igual true, el veus aquí. I si endivin, si vaig a Joan 1, 2, 3, 4, sí que me'n va aquí en el llistat de multes, puc eliminar una multa. Eliminar el formulari està malament, perquè també n'he canviat formulari d'eliminar. Eliminar, list multes, aquí eliminar, per la mateixa, les rutes també han d'estar ben canviades aquí. Aquí, pues, barra multes, barra eliminar. Ara, barra multes, barra eliminar, efectivament. I aquí, barra multes, barra form. I aquí, afegir una multa. I així mos continuï funcionar per tot.
I falta el del login. A veure, no, és el login. No està, és el login. Login, ah sí, vols action. S'action del login, això on mos ha de dur? Bueno, pues això. Anem aquí i mos ha de dur en el postmapping a barra login. Per tant, aquí mos ha de dur a barra login. I és, com que és un post, després ha de fer redirect a un dels mappings que nosaltres havíem fet aquí. I així sí que ja està. Ja tenim el tema de les rutes resolt. Llavors dic, no és que fiqueu molt amb això, perquè això era bé per el tema de les xucarpetes de Tomcat, però normalment les empreses, com que això, tot això ho posen damunt un domini, sempre se va a l'arrel. O si no, pues, posau l'application path barra el que sigui. Vale. Bueno, ara aquí seria el login. Vale. Ara ja sí. Què passa aquí? Algo m'he equivocat. Eliminar. Vale, s'eliminar, multes, eliminar, clar, és que això l'hem fet en get, clar, aquí, encara que sigui get, és multes, eliminar, també recarregaran la pàgina de multes. Perquè no hi ha una vista, eh? Que... Això aquí l'hem posat, eh? Clar, això se'n va a multes eliminar i mostxarrella, clar, damunt la URL de multes eliminar, clar, no volem... És a dir, no, no, el que passava ho heu vist, eh? Era que m'anava a barra multes, barra eliminar, no volen que sigui aquesta ruta, volen que sigui la ruta multes. Aquesta ruta volem. Per tant, ara així sí que seria multes. Bueno, aquí login. I ara aquí posaria en Joan, 4. I ara sí que si posa eliminar, veus què fa? Me fa un redirect cap a multes. Me fa un redirect cap a multes. Perquè si no me'n va la URL me canvia, me va a barra multes, barra eliminar, i clar, me queda la URL malament. Perquè, clar, bé, això me recarrega la vista, sé que toca, però la URL no. Per tant, aquí fem un redirect també i ja està. Vale? Perquè clar, aquí fixeu-vos que la URL me canviava, el que passa és que eliminaven la multa però no les tornàvem a carregar. No fèiem això. No li passàvem el model a les multes. Per tant, fem un redirect de multes, això se'n torna aquí, fa el find all multes, ja fa les multes, les torna a posar i les torna a encarregar en el llistat de multes. Vale, ho tenim. Val, tema de les rutes queda resolt.
És el mateix, Ivon, a cap i la fi és el mateix. Quan nosaltres tornem un string, realment, què s'està tornant? S'està tornant això d'aquí. És a dir, un view. Estem fent el view. El view resolver. Estem fent un view. Ho podem explicitar nosaltres automàticament o directament fer així, que és més fàcil. Bueno, és igual. És a dir, jo la manera que vosaltres faceu m'és exactament igual. L'únic que aquí ara ja farem un criteri, ja vos mostraré una manera, però n'hi ha d'altres i són igual de vàlides, no hi ha cap problema, ni un. Vale? No és que fèiem una cosa diferent. És a dir, que això realment per darrere estem fent el viu. Bueno, ara què mos faltaria? Bé, mos faltaria una cosa. Bueno, realment dues coses. La primera de totes la vos diré. La segona la vos faré cercar. Ara aquí, per tema de les direccions, primer tot mos ha de funcionar tot, Mos ha de funcionar totes les rutes. Bueno, ara aquí, si vos fixeu, mos passa una cosa, que és la següent. Ara reiniciaré, que no estic segur si hi ha qualsevol canvi sense reiniciar. Però fixeu-vos en una cosa. Aquí. Tancarem tot. Val. Fixeu-vos que quan jo ja tenc això... Ja està... No, espera. Ja s'està iniciant. Aquí, ja està. Fixeu-vos que jo quan ara refresc, la primera vegada, i quan he posat el servidor en marxa, que les cookies s'han eliminat del Tomcat i per tant no hi ha cookies vàlides, jo tinc una cookie però l'envien al servidor i no és vàlida i per tant me torna, me diu que no, me dona un fals en el filter. Què passa? Que aquí, me diu que no, s'atura, tot, de fet no és que hi hagi cap error, veus? No és que hi hagi cap error ni de JavaScript ni en el servidor, simplement, ara el que ha passat quan jo li dono a refrescar és que aquest filter no ha passat la prova, això ha tornat fals i per tant s'ha aturat l'execució. Pregunta del millón, què hauria de passar aquí? Vinga, això sí que m'ho podeu contestar. Si jo refresc multes aquí, què hauria de passar? Efectivament, un redirect cap en el login. I això on ho haurem de fer? Bueno, això ho haurem de fer, efectivament, aquí. Per què? Perquè quan això torna fals, no, ja no xerrega cap controlador. Veus? No se'n va a cap controller. Per tant, si no se'n va a cap controlador, òbviament, antes haurem de fer redirect. Però clar, això hem de xerregar... Hem de fer aquesta comprovació per xerregar fals. Bueno, doncs com se fa això? Això és el que jo vos diré. Això se fa de la següent manera. Fem en el response, és a dir, a la resposta, fem el següent. Response punt. Va, fem response punt. I aquí fixeu-vos que tenim un send redirect i aquí li podem posar la redirecció cap a la URL que volíem. En aquest cas nosaltres volem anar a barra login. Que si ho fixeu és aquest d'aquí. És a dir, ara he agafat un mapping, que és aquest. Vull anar a barra login. Aquí li posem... què passa? Ah, vale. Bueno, li he posat set seccions. Sí. I mos dirà que li hem de fer un through. Deia exception, no? Aquí response en redirect i ho enviem cap al login. Això que farà? Me'l retornarà fals, però en el response, a la resposta, farà un redirect cap en el login.
Anem a veure-ho. A veure, anem, aquí hi ha hagut qualsevol problema. A veure, barra multes. Ah, claro, espera. Que ara aquí això m'ha dit que això és impossible. Claro, claro, claro. A veure, això el que hem de fer és... If... Si això ha passat... És a dir, si això va bé... Si tot això és true, hem de fer un return true. Si no, hem de fer response i tornar false. Ara... Que clar, de, no se pot, és a dir, no se pot crear una sessió després de fer un response. Òbviament, després de fer un response, no podia fer la comprovació de session, perquè ja m'ho feia redirect. El que hem de fer és fer la comprovació del filter, si això me passa, he de retornar true. Si no, he de fer un redirect i retornar fals, que s'aturi l'execució. Vale, ara sí que tot hauria d'anar bé. Vale, ara aquí hi ha multes. A veure, ui, què passa? Anem, login. Tornem 400. A veure, espera. A veure, si jo vaig a multes, ara... Oi? Ara sí. No ho tenia bé. Si vaig a barra multes, barra form, per exemple, me va a login. Ho veus? I ara aquí, quan jo vaig a Joan i poso les 3-4, ara sí que... El filter. I què passa? El filter passa i ja me va a multes i ja puc fer pues, tot les multes perquè aquí el filter me torna sempre true. Aquesta referència aquí. Que sigui. Ah? I ja ho tenc disponible. Vale, bot surt. Així. Pas. Vale, perfecte.
Bueno, ara, això era el primer que volia veure avui. Tot el tema, com us vaig dir, que deixaríem per avui era arreglar tot el tema de les redireccions, que mos tenien una mica locos. Jo el primer, m'he de dir. Que bueno, hi havia coses que no m'acabaven de quadrar. Ara ja està, ja veig que si una viatge que ja se pensa norma, ja per tot va bé. Lo segon que hem de fer avui és... Pues en el nostre model, que tenim aquí, de multa, tipus multa i usuari, compliquen-lo una miqueta. I començar a fer relacions una mica més... pues una mica més difícils. No? Fins ara, fixeu-vos que hem fet pues, multa aquí pues, sense res, amb cap usuari, i aquí usuari, pues, tampoc està associat a res. No? Vale. Ara aquí el que ens passa, però, és que, clar, tenim l'usuari que el fem servir per autentiquem-nos. No? Pues aquest usuari que s'autentica podrà tenir associat una sèrie de multes i un altre usuari, que en farem un altre d'usuari, podrà tenir associades unes altres multes. És a dir, cada usuari tindrà les seves multes, òbviament. Jo no vull pagar les vostres multes ni vosaltres voleu pagar les meves. Bé, bueno, com se fa això? Pues ara aquí el que nosaltres farem serà en es... i això fixeu-vos que encara no li hem posat res de Hibernate, eh? Vull dir, ara això, tot això ho fem amb JDBC pelat. Bé, bueno, pues ara nosaltres aquí el que farem serà fer a la nostra base de dades aquí la multa i l'usuari farem una tercera, bueno, aquí, el nostre tipus de multa, i l'esquema, si no record malament, el tenia aquí, per repassar-lo, bueno, això, select, el vaig deixar guardat aquí, uro, open, allí. Vale. I varen dir que el que faríem és que un usuari tenia moltes multes i una multa era d'un tipus. Un tipus tenia moltes multes i una multa pues, era d'un usuari. Ara què farem? Pues, el que farem serà fer aquest esquema de l'entitat relació, eh? I ara bueno, ens centrarem en aquest dos que serà usuari multa. Com ho faríem? Bueno, pues, aquí en el model, ara sí que podem posar que private una multa és d'un usuari. Una multa és d'un usuari i una multa té un tipus de multa. Per tant, private tipus multa tipus multa. Val? Ara així fent dues. I ara en els altres dos, pues, bé, aquí fem el getters corresponents i setters corresponents. Els altres dos, com se farien? Generate, getters i setters, aquí, ja ho tenim. I ara en els tipus de multa, pues, al revés, aquí tindríem private set, aquí tindríem que, pues, multes, i això importam el set. I el mateix, farem els getters i setters. Això després ho faríem exactament igual, exactament, el que posaríem la notació d'Hibernate per mapejar amb la base de dades. Ara, com que no tenim aquest mapeig, ho fem en JDBC, diguéssim, a pelo. Per tant,
en JPA. Per tant, aquí nosaltres necessitam per fer totes les consultes i tots els joins a mà. Mm? Ho haurem de fer a mà en això. Bueno, no passa res, no? Anem ara a fer la multa, ja està feta, tipus multa. Aquí tenim un llistat de multes que és exactament igual que el de l'usuari, que també té multes, i els getters i setters són igual. Per tant, l'usuari, en el model, aquí, els getters i setters de les multes són igual. Pregunta del millón. Aquí heu vist que he posat set. També hi heu posat list. Per què és millor set que list? Qualc ho sap? Vinga, si no ho sabeu, cerqueu-ho. Perquè això sí que és important a Hibernate, eh? A Hibernate això serà important. Ara, bueno, no, perquè quan ja nosaltres fem les consultes, pues, podem adaptar, però a Hibernate això influeix molt. Bé, cerqueu, diferència entre list i set. Aquí una Carmen. Bueno, sí, tots ho diuen el mateix. Per tant, se vol cercar a Google, molt bé, ara bona. No, però això sí que és important, i vol dir que ho cerquéssiu, si millor ho trobaríeu tot d'una. Precisament, és vera tot el que deies, però no ve pel tema dels índexos. És vera que set poden estar desordenats, les dades, és a dir, no hem de pressuposar que així que les anem guardant s'aniran recuperant, sinó que se podrien recuperar d'un ordre diferent en el que està guardat. Més bé per lo que també heu dit, de no se poden repetir ítems. I això és molt important, perquè quan jo faig un select all from multa, les multes que me venen són diferents, però sabeu que si jo faig select all from multa usuari, se fa per defecte el producte cartesià. I això què implica? Implica que si és un list, se me guardarà el producte cartesià d'usuari i multa. Ara, si és un set, som a guardar nada més un de cada. M'explic. No s'aguardaran les duplicitats. Vale? Per això és important que sigui un set. Ho dic perquè a vegades, com que vosaltres està bé que envieu una miqueta el codi, pues en aquesta miqueta precisament no la canvieu. Posau set.
Hombre, clar, perquè quan tu fas una cerca d'objectes, aquests objectes que cerques de la base de dades sempre són únics. No, no, tu no vols, per exemple, no, és que no se m'ocorre cap cas que tu vulguis seleccionar un usuari, l'usuari Ivon de la base de dades i que m'ha sortit duplicat aquest usuari. Sempre voldràs els objectes distints. I no vol dir que sigui, per exemple, Ivon multa 1, Ivon multa 2. Aquí són dos objectes, però són dos objectes Ivon multa. Són dues entrades diferents. No, el que no me tornarà serà Ivon multa 1, Ivon multa 1, dues vegades. No, això no té sentit. En canvi, vosaltres sabeu que si no feis un join en el select, sí que mos torna el producte cartesià d'aquest join. I com que amb Hibernate, per això vol dir que ara mateix amb el list no té importància, perquè quan jo les consultes les feim nosaltres i nosaltres sabem quines consultes volem exactament, nosaltres podem controlar aquests casos. Ara, quan passam el control a un framework extern, com pugui ser Hibernate, nosaltres no sabem Hibernate els joins o no joins que fa. Per tant, per evitar errors de duplicitats d'objectes, sí que hem de posar set en vez de list. No, el que no se repeteixen són les tuples, és a dir, se fila. Se fila en si no s'ha de repetir. Val? Anem a fer una prova que... per veure el que jo vos dic. Mirau, si jo aquí faig... A veure, veus? Aquí tinc les multes, 3, i d'usuaris, important, posen només d'un. Perquè si no, 3 per 1, 3. No me posen un altre d'usuari. Anem a insertar un altre usuari, l'usuari serà en Pere. I password, pues, justament hem llevat el mateix, Pere Negre. I posarem, bé, així ja està. Bueno, jo quan ara faig jo select all from multa, perdó, aquí, a veure, select all from multa, això me retorna 3 files, ok, perfecte, és l'esperat. Però si jo faig select all from multa i usuari, mireu què passa, select all from multa i usuari, me torna 1, 2, 3, 4, 5, 6, ho veus? I me torna, perquè clar, me torna el producte cartesià, és a dir, tot en tot, la multa CCC amb en Joan, la CCC amb en Pere, la UVVV amb en Joan, la UVVV amb en Pere, la III amb en Joan i la III amb en Pere. Vale? Me fa el producte cartesià, me torna tot. Encara que jo, fixeu-vos que si jo, en vez de fer un select all, només faig un select dels atributs de la multa, és a dir, ref, desk i preu, encara que jo faci la referència a la descripció del preu de multa i usuari, fixeu-vos que l'esma duplica. I si tingués tres usuaris, l'esma triplica. En quin cas jo vull seleccionar referència, descripció i preu de la taula multa i usuari, where... Bueno, en aquest cas, sí, clar, si faig el filtratge, pot sí que m'ho faria, però si poses el join. Però en aquest cas, què passaria? Pues que me duplicaria objectes. Anem a fer aquesta consulta mateix, no? Anem a fer-la. I ara aquí, fixeu-vos que en el meu multa-DAO, la implementació de base de dades, el select all from multa, veus? He posat aquesta consulta l'he posada aquí, veus? L'he posada aquí. Per tant, ara fixeu-vos com si jo faig
reiniciar. Va, si ja fa reiniciar, ara aquí a les meves multes, bueno, espera, que ja no està reiniciat. Ara està reiniciat. Bueno, aquí el login. Joan, 1, 2, 3, 4. Vale, veus que se me dupliquen. Eh? Vale, perquè se me dupliquen, perquè en aquest cas jo torno un list. Mm? Jo torno un list. Aquí, quan feim, si ve aquí, pues mira, és igual si estan duplicats, en el model, aquí no pot estar duplicat, no pot tenir dos usuaris que siguin el mateix, a la multa. Mm? Hi pot haver dues multes amb, perdó, aquí, un usuari no pot tenir una llista de multes que dues siguin la mateixa multa. Mm? Això no té sentit, per això aquí hem de posar 7. M'enteneu? En canvi aquí, pues, si jo no el pos, perquè jo retorno un list de multes, no passa res. Què passaria si això en vez d'un list fos un set? Vale, fos un set. I ara aquí, la implementació de la base de dades, fos un set. Val, i aquí, en el resultat, uf, no durarà una feinada, bé, és igual, bé, no, vinga, va, esperem que sigui un set de multa, multa igual a new hash set, val, i ara aquí, multes, no, perdó, resultat, i aquí en el resultat crec que també s'ha diguat, efectivament. Val, ara aquí en el DAO he canviat el list per un set, aquí també ho he de canviar, la implementació de memori suposo que també m'ho farà canviar, efectivament. Aquí el que faré serà fer un set i faré un return null, pas de modificar tot l'altre. Vale. Està. Ara, la base de dades, el servei, multes service, per tant, també me canvia. Mm? Això tornarà un set de multes. Import class. El service ja me remetrà en el controlador, que també això serà un set, en vez de to list, i ja està. Ara, en aquest cas, si me compila, perquè això ve fent molt ràpid i ja hi fora pensat, aquestes coses que no s'han de fer, més quan... Però bé, vos ho dic perquè ara aquí vos he demostrat que amb un list me torna resultats duplicats, ho veus? La consulta és la mateixa, la consulta me torna resultats duplicats, la veus? La consulta la me torna, però aquí, ara fixeu-vos que quan, no refrescaré per veure la diferència, quan talli, quan això és, ah, era, Joan, 1, 2, 3, 4, entrar, ara fixeu-vos que, what? Ah, vale. Espera, aquí... Find all... A veure, molta dalt, molta dalt de database... Select ref desk preu! Sí? No?
Ah, vale, perquè faig el niu molta. Clar, amb el niu ja es fa és diferent. Bé, és igual, no diuen més importància. Només que quan se recuperen els objectes de base de dades, si n'hi ha de duplicats, no s'han de posar els dos. I ja està. I això amb un set se controla i listos. Eh? No li doneu tampoc més voltes. Això, si ho voleu cercar per vostre compte, ho cercau i cercau informació. D'això, vale? Ho deixarem així com estava, que era així. Bueno, deixaré el 7, és igual, en aquest cas actuarà exactament igual. Val. Pròxima passa. Ara el que hem de fer és pues fer el model aquest, de la base de dades. Ara ja hem fet les entitats, les hem posades aquí. Ara, la segona passa important és aquí construir un model de base de dades que sigui, pues bo, jo, que escut ho faci així com vulgui, jo per aquests casos m'agrada molt el meu amic MySQL Workbench, sempre m'acompanya, no m'ha fallat mai. Ara quan veus error fatal. Vale. I ara aquí, en el MySQL Workbench, hi ha la meva... Ei, no. Aquí. Què passa? Vale. New model. Vale, i ara aquí li posaré que això és la base de multes. Li afegirem un diagramat i li posarem que això hi ha tres taules. Taula 1, taula 2 i taula 3. I aquestes taules són usuari, multa, tipus multa. Molt bé, doncs aquí usuari, multa, tipus multa. Ara aquí, què tenim? Bueno, pues d'usuari tenim username, nom, cognoms. Username, nom, cognoms. Usuari tenim username, que és un varchar de 255, no és autoincremental, Username, hem dit, nom i cognoms. Bueno, hi haurà el password també, nom i els cognoms, i tots ells són obligatoris. La multa que té, pot ser multa, i aquesta és preu ref i desc. Vale. El mateix aquí tindrà la referència, que serà un enter, varchar, perdó, hem dit que era un varchar, per tant no serà autoincremental, referència, descripció. Li varen posar ref. Crec que li varen posar a la multa ref, desc i preu, sí. Vale, doncs mantindrem el nom, ref, desc, i preu. Vale, posarem que aquests dos puguin ser nul i el preu varen dir que era un float. Vale? Molt bé, i ara el tipus de multa. Aquest no el tenim fet, és nom i ID, que si ID sí que és incremental, vale, doncs aquí li posarem autoincrement i aquí posarem un nom. Ja està, i serà també no nul. Vale. I per què m'agrada molt el MySQL Workbench, per aquest cas, o sigui, sense Hibernate, estic xerrant. Doncs pues perquè podem fer el següent. Aquí tenim una relació, usuari té moltes multes. Per tant... Ui, perdó. Aquí, la relació UN. Vale? Un usuari té moltes multes. I una multa és de molt de tipus d'usuari. Ja està. Ja ho tenim.
Vale? Aquí, quan ja tenim el nostre model, el trobaré, li posaré multes. I això, oh, no ho tinc guardat, ho tinc. No ho veu multes, vale. Pues ho guardaré allà. Guardaré el download. Multes. I aquí farem una carpeta nova que serà documentació. I dins documentació, a veure, tot si ho necessitem un altre dia. Va, i una vegada que ho tingui aquí, ja li puc donar aquí exportar, forward, i donem el siguiente, a veure, copiar, i aquí me'n vaig en el MySQL de Workbench, localhost, i aquí li pos tot aquest xurro, i ja està. Vale? Com que vosaltres, a lo millor, no heu acabat, vos pas per Classroom, també, és d'això, no? Vos pas per aquí per Classroom, tot el model. Vale, ara sí que fixeu-vos que el meu model de multes sí que ara ja té les tres taules i a més curó, espera, aquí l'he liada, l'he d'esborrar primer. Multes, multes, eliminar. D'acord, i ara aquí me'n vaig, i ara sí que crearé tot això. Ara sí que aquí me'n vaig, i ara, ara tenc més multes, i tenc, ja, a veure si mirar el dissenyador, ja tenc les relacions creades com jo les volia. Ho veus? Vale, tothom ja té carregada la base de dades. Sí? Vale. Pues ara anem a fer la pantalla que ja teníem, la de multes, per a veure només les multes que té un determinat usuari. Val? Com ho farem? Bueno, donarem d'alta tipus de multa, aquí en donarem d'alta un parell, per exemple, confinament i tràfic. I executa. Donaran d'alta ara un parell d'usuaris. Quin sereix? Doncs aquí posaré Joan 1, 2, 3, 4. Joan 1, 2, 3, 4. Més. I Pep. I això serà 1, 2, 3, 4. Pep. Pues. Ah, aquí tenim ara dos usuaris. I ara donaran d'alta pues tres multes. Donaran d'altra tres multes aquí. Tres. Referència a u. Descripció ha sortit. Preu aquest. I després username, que aquest li posarem en Joan. I en Joan tindrà de confinament.
I després la referència a dos, descripció la que sigui, preu també la que sigui. També li posem en Joan, de tràfic. I després la 3, descripció pues, també la que sigui, el preu, tal. I aquesta li posarem en Pep. I serà de tràfic també. Va. Tenim 3 multes. Fixeu-vos que ara les multes que tenim són dues d'en Joan i una d'en Pep. Molt bé. Pues ara jo vull que quan me connectin l'usuari d'en Joan, veure només les multes d'en Joan. I quan me connectin l'usuari d'en Pep, veure només les multes d'en Pep. Anem a veure com ho tenim ara. Bueno, ara el tenim localhost 2.8080 / login. Ara aquí, quan jo m'ho connecto amb en Joan, 1, 2, 3, 4, veus? Me surten les 3 multes. Les veus? Que no me tocarien sortir. Ha sortit Fabi Ax, aquest. Vale? La 1, A2 i A3. La 1, A2 i A3. Quina me tocaria sortir? Només la 1 i la 2. I com ho hem de fer, això? Bueno, doncs pues, ara aquí també ve un bossi important. Tothom és, tothom està atento amb això. Tothom és en aquest punt, perquè ara ve un bossi important, Val. Bueno, doncs pues ara un dels errors greus que no heu de fer és el següent. Quan agafant la multa, és a dir, en aquest llistat de multes, de on ha de venir l'usuari, el filtre de per usuari? Doncs pues el filtre per usuari mos ha de venir de la informació aquesta d'aquí. D'aquesta informació de session. D'acord? No hem de passar l'usuari per paràmetre. L'usuari per paràmetre, quan el passaríem? El passaríem si, per exemple, nosaltres fóssim l'administrador i hem de configurar usuaris. Jo passo l'usuari per paràmetre, jo vull configurar i el configuro. Ara, quan jo he d'agafar informació meva, de la meva sessió, i la sessió ja sap que som jo, aquesta informació no se passa per paràmetre. Ara imagineu que aquí, en el meu JSP, en el llistat de les multes, jo pogués passar aquí un paràmetre ocult. Quan guard en el formulari, jo posaré aquí un input type hidden en la ID de la multa que vull modificar. Seria un desastre, perquè jo podria modificar multes d'altra gent en la meva sessió. Això no ha de passar. És a dir, la informació personal d'una persona, la informació rellevant d'una persona, totes les referències en la seva informació han de sortir d'aquest session. I si necessitem més informació, l'hem de guardar en aquest session. Quan fem el login, aquí, quan fem el login, guardam les dades necessàries. En aquest cas, quines dades mos basten? En aquest cas, mos basta guardar si està autenticat o no, per poder passar el filter, i després el username, ja està. Amb això ja és més que suficient com per saber que estic autenticat i que a més jo som en Joan o jo som en Pep. I així aquí podrem fer el filtre de multes. Val? Que això ho tenim aquí, a Multa Controller. Vale, això s'entén, això. Això s'entén, que això és important, que la informació ha de venir de session i no ha de venir per un paràmetre.
Sí? Vale, ara anem. Quina pregunta? Si la consulta ya directamente la hacemos con el nombre del usuario, nos ahorramos el filter, ¿no? Clar, això és el que jo deia, Nico. Tu, a cada pàgina podries fer la consulta de si estàs autenticat o no. Vale? Però, clar, hi ha pàgines que aniran per usuari i n'hi ha que no. N'hi ha que no, que a lo millor ja faràs informació que no és de l'usuari i també has d'estar autenticat. El que fem amb el filter és assegurar que aquell usuari cada petició que fa a la part privada està autenticat. No? Que això no lleva que després la consulta l'hagi de fer amb l'usuari. M'explic. Val? És a dir, amb això el que te vull dir és que aquí a South Filter, si està autenticat o no, si està autenticat o no, això, efectivament, això ho pot posar a dins del controller, aquí ha de controller, aquí ho pot posar, aquí també. El filter l'únic que és un lloc on s'executen una sèrie de línies que tenen en comú tots. Ja està. Què necessiten nosaltres saber? Bueno, ara aquí hem posat, també t'he de dir una cosa. Això hem posat autenticat per tenir dos atributs en el session, és a dir, en el nostre session posa-li dos atributs, però ens bastaria realment username, i aquí posar que username pues, no fos buit, és a dir, tenir un usuari validat, ja està. Nosaltres aquí hem posat autenticat i username, vale. Però aquí sí, això sí que vas de fer cada vegada, has de saber si passa el filter o no per fer aquest redirect. Perquè si no passes filter no fas el redirect, què fas? Poses el send redirect a cada un dels controllers. Aquí m'expliques, per no duplicar codi que fem el filter. Després, cada consulta que faci el que vulgui. Per exemple, aquesta no l'haurem de tocar. I també hauries de comprovar si tens usuari o no. I ara així no l'haurem de tocar per res. Bé, haurem de tocar això. Claro, me refiero a que nos devuelva solo las multas de ese usuario. Molt bé, estic d'acord. Però la meva pregunta és, què passa si no estàs autentiquet? Què ha de fer? Ha de petar el programa. Què ha de passar? El filter és precisament per fer aquesta comprovació i fer un redirect. Clar, però on ho fas fora filter? On poses aquest devolver al login? Aquest devolver al login on ho poses fora filter?
Clar, és a dir, ho podries fer? Sí, que ho podries fer, Nico. Se pot fer. I funcionaria exactament igual, i funcionaria bé. El problema és que això ho hauries de fer a totes les peticions. És a dir, ho hauries de fer aquí, ho hauries de fer també a multes, ho hauries de fer en el post de multes, ho hauries de fer en les multes eliminar i després en l'usuari tres quarts del mateix. Bueno, en el login no. Vale? I en el tipus de multa, pues, exactament el mateix. Vale? Però que ho podries fer aquí, ho pots fer aquí, que hi ha problemes, i aquí tu poses, si no tens session, te'n tornes en el login, si no, me tornes al llistat de multes. Però aquí el mateix, si no tens session, te'n vas en el login, si no, a font multes, aquí el mateix. M'explico, per no haver de fer això, el que se fa és posar un filter, que te comprovi si estàs autentiquat o no. Que el filter mos bastaria comprovar que té la propietat username que és diferent de null. Sí, és vera. Nosaltres hem posat les dues per veure que el session pot tenir més d'una propietat. Per guardar el username, per guardar el que sigui. Vale? Bueno, doncs. Pues. Sent així, anem ara a fer això, que serà la darrera d'avui. I anem en el nostre aquí. A les nostres multes, ara, per tant, nosaltres aquest find all multes, què volem? Pues volem les multes de l'usuari. Per tant, en vez de find all multes, aquí, en el multa service, aquí en el multa DAO, el meu multa DAO, find all, i aquí mos faltarà que, pues, bueno, podem fer un set, ja que he fet set, pots fer set. Multa. I aquí necessitarem find all by user. Val? I aquí farem un string username. Aquí afegirem un nou mètode, find all by user, i ara aquí a les implementacions que tenim. Bueno, farem de memòria primer. Aquí implementarem tal, bé, deixarem així perquè no peti, ja està, i aquí a la database sí que aquesta implementació seria exactament igual que aquesta, find all by user, vale? Això aquí select, aquí podem posar all multa, where que, pues where a sa multa, pues man, que se deia sa multa usuari, username, vale, pues where usuari, username igual a interrogant. Aquí feim sa connexió, preparam i després passam el paràmetre passam el paràmetre username, és a dir, select all from multa where usuari username igual a les multes de l'usuari. I aquí exactament la mateixa, ho deixem igual. Recorrem, crear multes, i retornem el resultat. Vale. Una vegada hem retornat el resultat des DAO, anem en el service, en el nostre service, multa service, i aquí, a part de find all multes, necessitam ara find all multes by usuari, string username, i aquí seran find all by user, username. Molt bé, ja ho tenim. Anem a pujar un escaló més amunt. I ara, aquí, el meu multa service ja no serà aquest find all multes, sinó que aquí necessitam find all multes by username. I aquest username d'on mos ha de venir? I això és important. El username ve de la sessió.
i com sé jo que té una sessió? Bueno, pues, igual que vàrem fer aquí el controller i li passam un HTTP session en el, per paràmetre, en el multa igual. A part del model, aquí li poden passar un HTTP session, eh? I fer lo següent. HTTP session punt get attribute, i això era en dites aquest. Agafam el username. Agafam el username d'aquest atribut, i això què és? Això és un string username igual a aquest d'aquí, que això farem un cast a string. Perdó, i en el filter també vam fer... Vale. Per tant, aquí, això és lo important, eh? Aquest username, fixeu-vos que no el passam per paràmetre, el veus? Molt bé, ja el tenim configurat de session. I així sí que retornaran les multes d'un usuari, en concret. Vale, refresquem, fem el restart. Bueno, ara aquí hem d'esperar un poquet. Ja està iniciant. Va, doncs crec que ja, amb això ja... què passa? No ha anat bé. A veure, què ha passat? La cinta ja està iniciant. En els altres va bé. Tornaré a reiniciar. Vam si és que... aquí m'ha donat un error. Què ha passat? Ara, vale. Ara sí. Vale. Joan, 1, 2, 3, 4, i amb això, ara ja sí, només veig les meves dues multes. Ho veus? Les meves dues multes. I si me connecto amb l'usuari d'en Pep, és a dir, si jo vaig aquí al login i me connecto amb en Pep, 1, 2, 3, 4, només veuré una única multa que és la seva. Sí, clar. El tau m'ha supost que du voler aquest. Find all by user. És un copiar-pegar de find all, però té aquí un paràmetre, aquí un interrogant, i aquí aquesta configuració del paràmetre. En el nom d'aquesta columna l'heu de posar el que vosaltres teniu, eh? Jo, perquè tenc usuari i username, però vosaltres posau el que tingueu.
Bueno, amb això, ja si vos funciona, ho deixem aquí per avui. I... bueno, els pròxims dies ja continuem. I tot el tema de les sessions ja hauria de quedar clar. Vale? Aquí ja acabarem el programa de les multes, eh? Qualque dubte... Ok, pues bueno, estudieu molt, que tingueu molta salut, espero, i molt bé dilluns, vale? Si teniu qualsevol dubte, ja sabeu, m'envieu un missatge. En tu, Ivonne, me'n recorda que m'has demanat de veure si me'n podien quedar un momentet. Enviem un missatge i quedam un momentet un dia per mirar-ho, perquè ara justament... a les 6, pues ara he de partir. Vale? Bueno, pues ho deixem per aquí. I si teniu res, pues m'ho escriviu ara en el Discord. Ah, vale, pues ara és que avui no he pogut mirar el correu. Vale, ara ho miraré i te contest. Vale, bé, d'aquí una estona quan torni. Ale, gente, me'l vagi bé. Adeu.